La captura de pop ha disminuït en un 70% respecte l'any passat. Quines conseqüències tindrà econòmiques per al sector dels pescadors? Avui al Connecta 10 Comarques abordem aquesta qüestió des de Sant Carles de la Ràpita, on s'estan duent a terme les jornades gastronòmiques d'aquest producte tan preuat a les Terres de l'Ebre. A Sant Carles de la Ràpita estan celebrant aquests dies les jornades gastronòmiques del pop i l'arròs. Tot i això, la pandèmia ha fet caure la captura d'aquest mol·lusc marí. Per exemple, a les Terres de l'Ebre se n'ha pescat un 70% menys. Roger Font, quin impacte tindrà aquest fet pels pescadors de la zona? Molt bones, Jordi. Doncs l'impacte serà mínim perquè durant el temps que no es va capturar el pop és el temps en què els restaurants van estar tancats. Tot i això, hi haurà un petit impacte econòmic per als productors. Per parlar-ne tenim el delegat de la Federació Intercomarcal d'Hostaleria i Turisme. Ho he dit bé, no, Gustavo? Ho has dit perfecte. És un nom una mica llarg. Sí. Gustavo, explica'ns quin impacte suposarà per als productors, per als pescadors de capturadors de pop aquí a la Ràpita. Hi ha hagut un descens de captures. Parlem d'una dada de 30 tones en guany 2020 contra 100 tones 2019, però aquesta diferència de 70 tones se suplanta en l'increment de preu. L'increment que hi ha hagut, hem de pensar que vam tindre la pandèmia, 13 de març, una data fatídica, van tancar els restaurants, va baixar el consum, fins a la finalització de l'estat d'alarma, 21 de juny. Per tant, aquest descens de 70 tones s'ha compensat en el preu. Preu, la lotja, 8 euros, i les pescateries, 15 euros. Qualitat màxima, qualitat superior. De fet, no sé si l'Albert, que és el xef amb el que després parlarem del restaurant, ens pot ensenyar un poc per veure la pinta que fan molt bona pinta, Gustavo, no? És espectacular. Després, quan acabem la connexió, ens quedarem a cuinar-lo. Sí, un cefalòpodo de la família Calamar i més, i espectacular, és una pinta tremenda. I, a més, fresc, recollit aquesta tarda de la confraria de pescadors de Sant Carles de la Ràpita. És un producte on s'estan duent a terme aquí a Sant Carles de la Ràpita les jornades gastronòmiques dedicades al pop i a l'arròs, també. Sí. Quina presència té el pop a la cuina ebrenca? Cada cop més. Aquí és una cuina composta, pop i arròs, però afortunadament als restaurants de les Terres de l'Ebre cada cop hi ha més presència del pop, a la planxa, a la brasa, a la gallega. És una delícia i és un producte nostre que el tenim aquí. Per tant, el que diem sempre, a posar-lo en valor. Exacte, de fet, moltes gràcies, Gustavo. L'Albert ha anat a buscar aquests pops aquesta mateixa tarda, fa res, uns instants, a la llotja. Albert, molt bona tarda. Bona tarda. Com feu balanç de les jornades gastronòmiques que fa una setmana que van començar? S'allargaran fins al 4 d'octubre. La gent està venint, tot i la pandèmia de la Covid-19, als restaurants a menjar pop? La veritat és que sempre és positiu, no? Unes jornades gastronòmiques sempre són positives perquè pues bueno, se fa més difusió dels restaurants de la Ràpita i la veritat és que és un producte de primera qualitat. Sí que notem pues, que la gent ve a disfrutar. Les persones que venen a menjar al restaurant pues, venen a disfrutar, a passar una bona estona i quan es dones un monogràfic del pop, pues, se'l disfruten. No sé si tu tens el pop en oferta durant tot l'any a la cuina o només durant les jornades gastronòmiques? Nosaltres tenim l'oferta del pop lo tenim tot l'any perquè és el que trobem, no? El que es pesca a la llotja de la Ràpita és el que tenim al restaurant, o sigui, és de tot l'any. Quina oferta teniu durant aquests dies? Han vist el menú que es pot trobar a la web de turisme de la Ràpita, es poden trobar els menús de tots els restaurants. Si venim a Albert Guzmán, serveixes un variat d'ofertes amb pop, no? Sí, així és. Gràcies a la tecnologia, que sempre dic jo, no? Perquè jo sóc la quarta generació de cuiners de la família i pues, bueno, gràcies a la tecnologia podem ser molt més acurats a l'hora de poder donar un producte diferent, no? Poder donar-lo unes coccions més acurades i diguéssim més tècniques per les textures que tu vas a buscar. Sí que notes que les persones que són més clàssiques, la gent que és més clàssica, busca una textura una miqueta més gomosa, com és el pop, el típic pop que han menjat tota la vida. La que ja no és tan clàssica, o les persones nouvingudes, que tenen pues, bueno, 20, 25, els millennials, busquen unes textures una mica més esponjoses, no? Una miqueta més textura de mousse. Llavors, clar, tens que fer un 50-50, no? Tens que dir, ostres, quina tipologia de client ve a unes jornades que valen, pues, bueno, el nostre menú són 45 euros, són plats bastant, penso jo, molt acurats, i un final feliç en un postre, una òpera, un clàssic.
Fantàstic, Albert, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Ara, Jordi, ens quedem nosaltres aquí al restaurant perquè crec que ens en farà, ens en cuinarà i, si ens sobra, us en portarem a la redacció. Dir-vos que si voleu vindre als restaurants de la Ràpita, aquestes jornades gastronòmiques, ja temps fins al 4 d'octubre i els preus oscil·len entre 30 i 50 euros el menú. I segons aquell cèlebre anunci d'un joc de taula, el recordaran, un altre animal de companyia, és el pop. Menys mal, però que és mentida, eh? O ens quedaríem, per exemple, sense les jornades gastronòmiques d'aquest cefalòpode a 12 restaurants de Sant Carles de la Ràpita, enguany 30a edició. Roger Font, Canal Terres de l'Ebre, el que s'hi ha posat en risc tenir el pop a taula és que s'ha pescat molt menys del que es pesca habitualment. Exacte, Pere, molt bona tarda. El pop s'ha pescat menys perquè la crisi sanitària, la pandèmia de la Covid-19, ha fet que els pescadors estiguessin durant molts mesos als ports, per tant, no han pogut sortir a pescar, i aquest pop s'ha pescat un 70% menys. L'impacte, però, ha sigut, l'impacte econòmic en els pescadors ha sigut ínfim perquè ha sigut el temps que els restaurants han estat tancats i, per tant, sí que ha pujat una mica més el preu. Estem parlant que ara mateix el pop val 8 euros a la llotja, 15 a les peixateries i, per tant, l'impacte no s'ha notat de la manera que en una temporada normal. Nosaltres, pots veure que m'he vestit per acompanyar durant tota la tarda a cuinar l'Albert Guzmán, el xef que ens ha obert avui les portes de la cuina al seu restaurant. Albert, molt bona tarda. Bona tarda. Què hem cuinat aquesta tarda? Déu-n'hi-do, has preparat un munt de plats. Bueno, jo t'he estat observant més que ajudant-te, eh? Bueno, però també m'has ajudat, eh? No mos podem queixar. Poquet, poquet. Sí. Bueno, començaríem aquí el menú del pop, de les jornades del pop, en un takoyaki en katsuobushi i kimchi. Després tindríem un sam, que està fet en papa de porc ibèric fet a baixa temperatura. Després pop saltejat, també fet al vapor. Una salsa hoisin i cilantre, per donar-li aquest toc més picantot. Després han fet una terrina d'aubergines en una mica de mel múria, una pera que hem osmotitzat en vinagre fòrum de Chardonnay, i després ho hem acabat a la brasa. I, Albert, permet-me que són les jornades gastronòmiques del pop i de l'arròs. Tenim aquí a la seva mare, que també ha preparat aquesta paella. Maria Teresa, endavant. Una paella que fa molt bona pinta, que està feta a la brasa, no? Sí. Explica'ns, quant de temps has tardat en fer-la? Pues uns 20 minuts. Déu-n'hi-do, nosaltres sentim, encara que portem les mascaretes, se sent una mica l'olor. Albert, me deixaràs que em fiqui entremig de tu i el Gustavo, perquè el Gustavo, que és el delegat de la Federació Intercomarcal de Turisme i Hosteleria, ens explicarà la presència que té el pop a la cuina ebrenca. Té un paper molt important. Cada cop més, Roger, cada cop més. Aquí, i es veus el sortit que tenim. Tenim uns restauradors meravellosos aquí a Terres de l'Ebre. Estem a casa de l'Albert Guzmán. Ell ha ficat, com se sol dir, tot el pop a l'assador, i ha fet diferents plats. I això fica en valor un producte com és el pop, que n'hem pescat sempre, però que necessitava, doncs això, fer diferents varietats. Ja des d'un plat clàssic, podria ser un arròs en pop, a plats més moderns, en noms difícils, un poc japos, ara que portem les mascaretes, però que enriqueixen i donen varietat en aquest producte que porta minerals i vitamines, i naturals, no encapsulats. El que hem de fer és prendre aquests minerals i vitamines naturals d'un cefalòpodo. Gustavo, la principal comunitat autònoma capturadora de pops és Galícia, però després Catalunya i València. Catalunya i València, els tenim aquí a prop. Els primers que van a començar van ser els benicarlandos, cosins germans nostres, aquí al costat, i ara ho continuem nosaltres. Aquí la Ràpita també hem ficat molt interès en les jornades del pop. I també es va continuar en altres pobles, la Pulla també ho farà, Deltebre també ho està fent, però la Ràpita està ficant moltes ganes. Ah, Gustavo, que d'aquí no marxis molt lluny, sí, perquè ara provarem tot això. Però, Albert, fent balanç de com han anat aquestes jornades gastronòmiques, que tot i arribar en plena pandèmia de la Covid, han arribat a la 30a edició, no? Exacte. Jo penso que són unes jornades satisfactòries, després de 30 anys. Jo també soc del pensar que els ajuntaments han fet molta feina des de fa molts anys, no és que l'hagin fet ara durant la pandèmia, sinó que els ajuntaments, els consells comarcals, turisme, la unió de tots els pagesos, la unió de tots els pescadors, la unió de tots els que tirem endavant el que és Terres de l'Ebre i Delta.
Albert, moltes gràcies per haver-nos atès també. Demanem a la Maria Teresa que vingui cap aquí, que així ho provarem una mica entre tots. I Pere, em permetràs que canvi el micro per la cullera i que fem... No? Anem a canviar el micro per la cullera i anem a provar tots aquests plats que la gent pot provar fins al 4 d'octubre venint a la Ràpita a qualsevol restaurant. I si volen provar aquests que hi ha aquí, doncs al restaurant de l'Albert Guzmán. Bon profit. Bon profit, Roger. Tenen una pinta excel·lent, la veritat. Molta enveja per part nostra, per només poder contemplar el que tu ara mateix estàs tastant. Sí, clar, està boníssim. Oh, yeah.